De Morera. Moltes gràcies, senyor president. S'han dit moltes coses, però a mi m'agradaria anar al gra, perquè jo a les pilles mire poquet, mire si mire tan poquet que la botella de colònia que em va regalar la meva dona, com es van casar, encara la tinc, vull dir que la meva vanitat la tinc coberta, jo he vingut a fer política, i aniré al gra. Jo sóc una persona també educada, i allà on conviden, doncs vaig. On em conviden, vaig. I vaig a llocs de tot tipus. I sóc educat i vaig... He notat un cert anticatalanisme per part de la seva intervenció. Jo li recomanaria que visitara o que reunira més en altres, no només en el president Murcià, sinó en altres presidents autonòmics, perquè entre altres coses, altres que han fet bé els deures ja tenen connexió ferroviària en Europa, en ample de via europeu, i nosaltres no. Per tant, el nostre port està en una situació pitjor competitiva que altres. I mentre nosaltres estem així, en segons quines coses, altres van fent les coses. M'ha preocupat la seva reivindicació per les diputacions, per la província, perquè en definitiva no deixa de ser un president provincià. Jo soc progressista i vostè és conservador, ho ha dit, de centre dreta, ho ha dit en el seu discurs, i són unes organitzacions obsoletes que ens costen molts diners i que creen una xarxa clientelar important. Només el 8% dels pressupostos de la Diputació arriben a inversió. Sense anar més lluny, algú de la seva bancada ahir es manifestava favorable personalment a suprimir les Diputacions, però és que vostè va endarrerit. Un ciutadà d'Alcoi és valencià, un ciutadà de Nules és valencià. Eixa voluntat de dividir el nostre poble en províncies, eixa voluntat persistent de dividir-nos en províncies, és antiga, conservadora i anti-valenciana. Nosaltres som un poble, i tenim un autogovern, i l'hem de defensar, perquè això són les Corts Valencianes. I escolta, i a Valenciania no en guanyarà ningú, perquè jo, si m'he de fer un traje, no aniré a Madrid a fer-me un traje, aniré als comerços d'ací, del nostre país, que són molt bons, no aniré a Madrid. Per tant, el que sí li animaria és que, doncs, que poguérem fer debats per a millorar les condicions de vida de la nostra gent, i les províncies no ajuden en absolut. Són una xarxa clientelar en gran mesura que s'ha de reduir, i li diré més, com vaig dir així en el debat que vostès votaran en contra, només en els assessors que té o tenia Carlos Fabra, José Joaquín Ripoll, gran amic seu, i el senyor Rus, només en els assessors personals, en el sou que ens costa els assessors i el sou dels diputats provincials, i el meu partit té diputats provincials, podíem emplear en contractes bonificats a més de 3.000 joves. 3.000 contractes bonificats per a la inserció laboral. Sí, sí, saps quant té Carlos Fabra? Per cert, que ara li faran no sé què, regidor sense no sé què, i a cobrar de l'erari públic. Se podia, se pot millor, només en això, només en això. Mira, vostè ha dit algunes coses preocupants. Ahir Esperanza Aguirre va dir una cosa, i per tant vostè ha fet així una cortina de fum sobre les llistes desbloquejades. Sembla que això preocupa alguns, perquè jo ja entenc que vostè ha presentat unes candidatures en gent imputada, implicada i ara encausada, com avui en tinc una notícia, i li preocupa que els ciutadans, dins del que és el vot a una formació política, doncs puga triar la llista. Això va dir Esperanza Aguirre ahir. Però vostè fa una cortina de fum en una cosa que sap que és irrealitzable en la Constitució, com és el del sistema uninominal o circumcisió unipersonal. Sap que no és possible. També és el sistema electoral de Sierra Leona, li ho he de recordar. Però, clar, condenar en aquest sistema els ciutadans de les comarques de Castelló a triar només 12 diputats, doncs jo crec que això no és un bon negoci per als ciutadans de les comarques del nord. Veritat? Per tant, és una nova cortina de fum que vostè llança així. Ha dit algunes coses preocupants. Que l'única acció legislativa pot partir de projectes de llei del govern. És fals. És fals. Una altra cosa és que vostè només vulgui ser l'únic en l'àmbit executiu i en l'àmbit legislatiu. Això són les Corts Valencianes.
i propostes de llei, proposicions de llei, les podem presentar, el nostre grup parlamentari les ha presentat i vostè les ha bloquejat. No m'ha dit res de l'autopista. Vostè va evitar que se poguera portar aquest debat a aquestes Corts, la pròrroga de l'autopista que el Partit Popular va imposar. No ha dit res, però va bloquejar la proposició de llei del nostre grup parlamentari. Va bloquejar el nostre projecte, la proposició de llei sobre mesures complementàries als accidents laborals. Va bloquejar la nostra proposició de llei sobre la dació en pago de la vivenda per a cancel·lar la hipoteca. Vostè ho va bloquejar. Nosaltres hem presentat propostes. I ens agradaria que vostè se sumara al consens, perquè segurament li aniria millor al nostre poble un govern dirigit i liderat per Compromís que per vostè. I per això vostè li diu a l'Arte que vaig en cuidar amb vosaltres, perquè mos té por, perquè sap que nosaltres representem una forma diferent de fer política. I vol que el senyor Alarte reproduïsca amb vostè el sistema arcaic de l'antiguo règim de les diputacions provinciales de liberales conservadores, conservadores liberales. Que uno està allí, a la Bartola, i quan se cansava l'altre, pues entrava. I això ha canviat, senyor Camps. Estem en el segle XXI, no fa 200 anys. Som un poble digne, som una societat avançada, som un poble orgullós del que som i, per tant, no ens resignem a la caspa de les províncies. No ens resignem. I si les podem suprimir, les suprimirem. Ha passat vostè de dir-nos que no anàvem a entrar, perquè mira que mos ho va dir voltes la vega passada, que no íbamos a entrar, no sé què, no sé quando. Advertir-li al senyor Larte que vaig en cuidar amb vosaltres. Si el que té que anar en cuidar és vostè, perquè nosaltres anem a continuar fent l'oposició rigorosa, sèria i propositiva que ens ha caracteritzat, i ho farem en el nostre poble, perquè jo sí que vaig dia a dia a parlar amb la nostra gent i em diuen coses molt importants. L'altre dia em va dir un gran empresari: escolta, perquè vostè si ve i se plena la boca de... Sí, ara li diré. Se plena la boca que venguen multinacionals. Però si fa dos mesos hem perdut una multinacional. És curiós el silenci seu en aquest tema, eh? És molt curiós. És molt curiós, sí. Iberdrola Renovables, l'única empresa en seu a València que cotitzava en l'IBEX, ha desaparegut. I vostè ha callat. Propietària, Iberdrola. Central Nuclear de Cofrents, mos la prorroguen la vida útil, senyora Larte, tindrem que fer alguna cosa, no? Mos prorroguen la vida útil de Cofrents en lo que està caigant en Japó, Iberdrola, 3.000 milions d'euros a la butxaqueta i vostè ha callat. És curiós, no? És curiós. Que en aquests dos temes vostè ha callat. Quiere traer multinacionales que vengan i tal, però perdem una i vostè calla. Per què? Vos ho pot explicar? Vos pot explicar per què calla davant això, que pot ser molt bo per a Iberdrola, pot ser molt bo, però és perillosíssim per a la seguretat del poble valencià. Eixa pròrroga que ha fet el senyor Zapatero amb la complicitat del Partit Popular, i vostè ha callat. Me parla d'un model territorial. Mira, jo no volia treure el tema perquè no volia, però ho treuré. El model territorial és un no brindis al sol. No és cap document efectiu i el procés de participació ha sigut més que precari i que no ha comptat en el que hauria de ser una estratègia compartida model territorial. Però mentre vostè està fent això, ha suprimit pràcticament les brigades d'emergència forestal. Ha suprimit els efectius. De 500 efectius per a previndre la seguretat en quant als incendis a 100 efectius, perquè no té diners. I mentrestant estem construint un circuit urbà de Fórmula 1 que mos costa una pasta. I la pregunta és, mos ho podem permetre? És a dir, menos l'Ereile i més l'Oraylo. I l'Oraylo és tindre les brigades en disposició d'actuar amb eficàcia, perquè ja han tingut un episodi molt negatiu que gràcies a la unitat militar d'emergència no se va cremar tota la Vall d'Albaida. Es va cremar gran part de Rotova i de Benicolet. I això és la realitat. I també es va... I les brigades de la Diputació, doncs vostè tindrà diners, però el que és així no n'hi ha ni uno, eh? Així no en tenim ni uno. Per tant, senyor Camps, acabe, més rigor, més serietat. Nosaltres es plantejarem propostes per aconseguir millores com hem fet, però si vostè
va a perseguir la oposición, va a trencar el modelo de convivencia, voldria una respuesta al respecto del modelo educativo sin separar a ningún en un decretazo durante el estío, y si usted no va a atender las nuestras propuestas, seguramente lo tiren difícil. Pero tocas, mire cómo estaré de mal, señor Camps, que ese gran símbolo, que tienen que poner esos datos, porque nosotros nos humiren todo, te tendré más visitantes que la Alhambra, la Ciudad de las Artes y las Ciencias, que la Alhambra, que el Museo del Prado, en París, muy bien, me humiraré, no lo sé, humiraré. Pero, señor Camps, convertirte ese gran símbolo en bodas, bautizos y comuniones, y que ni las bandas de música valencianas que les tienen a Payegua puguen actuar en esos grandes contenidos culturales, ¿vosté creo que eso es normal? ¿Vosté creo que eso es normal? Que los nuestros creadores, los nuestros grupos de danza, de teatro, las nuestras bandas de música no pueden usar los contenidos culturales que tenemos a Valencia o la ciudad de la Llum de Alacant? ¿Es normal eso? Que los nuestros creadores no puguen usar esos grandes contenidos culturales, y tenga que venir el señor Albiol, que le desitge muy buena boda al señor Albiol, y que faça la boda en la Ciudad de las Artes y las Ciencias. Vaig a finalizar. Yo creo que eso es un poco desperfecto, ¿no? Té la palabra, señor Camps.